Bon dia i gràcies per escoltar-me. Avui us proposo descobrir Rosa Fabregat, una autora que va saber trencar motlles, farmacèutica de formació i escriptora de vocació. Fabregat converteix la ciència i la cura i l'experiència femenina en matèria poètica. La meva comunicació vol explorar com aquesta doble mirada impregna la seva obra, sobretot la poètica, i li dona una força singular. Rosa Fabregat neix a Cervera el 1933. Va ser una dona radicalment excepcional. En un context històric predominantment patriarcal, va obrir-se pas amb una intel·ligència poderosa i una determinació serena. Tant la seva vida com la seva obra són el reflex d'una actitud vital pionera i inconformista, en què ciència, literatura i feminisme van anar sempre de bracet. De ben petita va destacar per les seves altes capacitats i va anar a estudiar a l'Escola Sagrada Família de Lleida. Més endavant va assistir a l'Escola del Treball, l'únic centre de la península, diu ella amb orgull, en què nois i noies estudiàvem junts. Ben aviat es va decantar per les ciències i es va llicenciar i doctorar en farmàcia a la Universitat de Barcelona. Tot i el que podríem imaginar, explica que eren força dones a classe, però això no treu importància al fet que va escollir un camí científic i intel·lectualment exigent, en una època en què les dones encara tenien molts obstacles per accedir. Durant aquells anys, per poder-se pagar la carrera i la vida fora de casa, perquè estudiava a Barcelona i ella era de Lleida, feia classes particulars de matemàtiques i ciències, i ho feia en català, en plena dictadura franquista, tot un gest de resistència lingüística i cultural. Després dels estudis va ocupar un càrrec directriu a una empresa farmacèutica alemanya. Es va presentar a la convocatòria de feina sense saber alemany, però amb la promesa que l'aprendria. I així va ser. Treballava pel matí i estudiava alemany per les tardes. I va viure un any a Alemanya. El seu càrrec l'obligava a viatjar sovint per feina i, com ella mateixa diu amb humor en una entrevista, era l'única executiva dona que anava amb avió i la meva maleteta. Va formar part de l'Acadèmia de Farmàcia de Catalunya, consolidant una carrera científica sòlida i reconeguda. Però Fabregat no es va quedar mai en una sola esfera. Va mantenir sempre una mirada humanista i creativa que la va dur a escriure i a implicar-se activament en la vida cultural del país. Tornada a Barcelona, es va vincular a l'Ateneu Barcelonès i va desenvolupar una obra literària en què sovint fusiona els seus coneixements científics amb la ficció. Es va posicionar contra els convencionalismes socials i religiosos i va reivindicar el paper de la dona tant en el món professional com en la literatura, i fins i tot dins les estructures eclesiàstiques, reclamant també una veu de la dona, una veu femenina en l'espiritualitat. Va ser sòcia d'honor de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, del PEN català i de la Societat Catalana de Ciència-Ficció i Fantasia, entitat que va presidir. En aquest gènere, sovint dominat per homes, va ser una pionera. Ja molt abans que es popularitzessin els debats sobre fecundació in vitro o enginyeria genètica, Fabregat escrivia sobre dones que no podien quedar-se embarassades i sobre la possibilitat de crear embrions de manera artificial, com fa la novel·la Embrió humà ultracongelat del 1984. Fabregat també era una gran defensora de la lectura pública i els recitals per donar a conèixer la paraula escrita per dones. De fet, denunciava la falta de reconeixement a les escriptores en el món literari i criticava obertament la hipocresia de molts premis. Amb tot, reconeixia que les coses havien canviat, però que ella havia viscut de ple un sistema que invisibilitzava les autores. Partint de l'experiència vital de Fabregat i considerant que és una dona escriptora, no sorprèn que la condició femenina sigui una constant en la seva obra, tant en la narrativa com en la poesia, que és la que ara ens ocupa. Aquest aspecte ja ha estat destacat per Francesc Paner en el pròleg del Ble i la llum, com podeu llegir en aquesta citació. El poema Malalt es pot llegir des d'una òptica feminista molt rica i suggeridora si entenem que Rosa Fabregat es projecta ella mateixa com una mena de bruixa contemporània, una dona que, a través del coneixement, la paraula i la cura, ocupa un lloc de poder silenciós però essencial. Aquesta lectura s'enriqueix encara més
si tenim en compte la seva trajectòria professional com a farmacèutica, ja que històricament el saber medicinal femení, vinculat a plantes, ungüents i remeis, ha estat associat a figures com les curanderes, llevadores o bruixes, sovint perseguides. Tenim la sort de poder comptar amb una gravació, un recital, de la mateixa Rosa Fabregat d'aquest poema. Anem-lo a sentir. Malalt. Em fa mal el teu dolor. Tinc racons d'ombra amagats a les mans, gotes de tríaga magna, catifes a la sang i la casa plena d'eura per a tu. Vivia damunt de la farmàcia, com els antics apotecaris. Tinc essències, ungüents, colors i mentides per al teu mal. Tinc una llàgrima que embolico amb un somriure i paper fi. Venc, salut i somnis, i te'ls cobro, i em fa mal. En Malalt es presenta el saber femení com a poder ancestral. La veu poètica s'ofereix com una dona que coneix, prepara i administra remeis per al dolor dels altres, com llegim en els versos «Tinc raconets d'ombra amagat a les mans, gotes de tríaga magna, catifes a la sang», en els quals hi trobem una al·lusió clara al coneixement farmacèutic i alhora misteriós i intuïtiu, amb un llenguatge gairebé màgic. La tríaga magna era un remei antic i molt potent, d'origen medieval, i la seva menció evoca una saviesa arrelada en la tradició. La dona és qui guarda aquest saber, sovint invisibilitzat o desacreditat per la ciència oficial, com ho va ser el de tantes bruixes perseguides per practicar la medicina natural o empírica. La figura de la farmacèutica s'entrellaça aquí amb la de la bruixa o curandera, totes dues treballen amb plantes, essències, colors i secrets per guarir o cuidar. Però el poema també ensenya l'ambigüitat del paper de la farmacèutica en els versos «Venc salut i somnis i te'ls cobro». Aquests versos apunten a la contradicció d'un sistema on el cuidar esdevé mercantilitzat i en què el saber femení pot ser explotat o subjugat dins dels rols tradicionals. Hi ha una tensió entre el desig de guarir i el cost d'aquest acte, que pot ser emocional, físic o social per a qui cuida, i que queda subratllada en les anàfores del poema. Una de les figures retòriques més destacades és l'anàfora tinc, que estructura bona part del text i que configura una veu lírica que es presenta com a donadora, disposada a oferir tot allò que té. Els objectes i substàncies que enumeren tenen un fort valor simbòlic i metafòric i s'ofereixen des d'un gest d'entrega íntima i compassiva, que transcendeix el pla material. Aquesta anàfora crea un ritme reiteratiu, gairebé litúrgic, que comunica una acumulació emocional i un desig honest d'ajudar. Ara bé, a aquest gest de generositat es veu trencat sobtadament per l'aparició del verb venc, que inicia l'últim bloc del poema. Venc, salut i somnis. El canvi de registre és completament dràstic. Allò que fins ara era donació esdevé de sobte transacció. La irrupció del camp semàntic del mercat, vendre, cobrar, introdueix un conflicte ètic latent. La contradicció entre el desig d'ajudar i el fet d'haver de posar preu a aquests remeis, a la cura. El venc finalitza de manera abrupta la lògica de l'ofrena i desvela la incomoditat de la veu poètica, atrapada en un sistema que li imposa la mercantilització de l'ajuda. Aquesta lectura, una entre altres possibles, permet entendre el poema com una crítica implícita a la lògica econòmica, que travessa fins i tot les pràctiques de cura i que genera una tensió dolorosa per a qui vol exercir la compassió des d'un lloc ètic. En paral·lel a aquest trencament, el poema també experimenta un gir formal molt significatiu. A la primera part, les enumeracions que acompanyen la repetició de tinc s'encadenen principalment per mitjà de comes. Aquest recurs retòric, conegut com a asíndeton, aporta lleugeresa i fluïdesa al vers, creant una sensació de generositat inesgotable i de continuïtat natural. Només 3 vegades apareix la conjunció i de forma puntual i funcional. Tanmateix, als darrers 3 versos, aquesta absència gairebé total de conjuncions es capgira amb la irrupció d'un polisíndeton intensiu. Venc salut i somnis, i te'ls cobro, i em fa mal.
L'acumulació sobtada de 3 is consecutives produeix un efecte d'exaltació emocional. Aquest recurs retòric no busca suavitzar el discurs, sinó fer-lo més tallant, més insistent, més carregat de tensió. Cada i és una empenta, és un cop, és una confessió. El ritme es torna sincopat, ofegat. D'aquesta manera, el polisíndeton reforça l'angoixa de la farmacèutica, incòmoda davant la necessitat de vendre allò que voldria simplement oferir. L'empatia i càrrega emocional del jo poètic es fan paleses ja des del primer vers, em fa mal el teu dolor, i es recuperen de nou al final, i em fa mal, oferint un tancament circular al poema. En aquest poema es denuncia la sobrecàrrega emocional associada tradicionalment a la feminitat i al rol de tenir cura de l'altre. El dolor aliè no és només observat, és absorbit per la veu poètica, un gest d'empatia que també pot esdevenir una condemna. La cura en clau poètica i simbòlica és representada en aquesta bellíssima imatge. Tinc una llàgrima que embolica com un somriure i paper fi. El dolor es camufla en atenció delicada. La llàgrima embolicada no desapareix, però es presenta amb una cura estètica i emocional que la fa més suportable pel client. Per tot plegat, en aquest poema Fabregat construeix una figura femenina amb coneixement i empatia, però també amb ferides i càrregues. Aquesta dona és farmacèutica, és curandera, és, per dir-ho d'una manera, una mena de bruixa contemporània, víctima d'un sistema que la necessita per guarir, però que no la protegeix del dolor que assumeix. Fabregat dignifica aquesta figura híbrida i obre un espai per reivindicar el saber femení, històricament menyspreat per la ciència patriarcal, i per posar nom al desgast emocional que implica cuidar dels altres, una tasca, encara avui, majoritàriament atribuïda a les dones. En conclusió, la poesia de Rosa Fabregat es desplega com un espai on les dones sovint prenen la paraula i ocupen el centre. La seva obra ofereix una representació rica i matisada del món femení, que abraça tant les experiències íntimes com la maternitat, la pèrdua o les relacions familiars, com les condicions de desigualtat, silenci i resistència compartides col·lectivament. La seva veu poètica acompanya, visibilitza i dignifica aquestes vivències. Un exemple paradigmàtic és el poema Malalt, el qual permet entendre fins a quin punt Rosa Fabregat posa en joc en la seva poesia la pròpia trajectòria vital i professional per construir una veu femenina poderosa, coneixedora i empàtica, que es mou entre la ciència, la cura i el misteri. En aquest poema, la farmacèutica es transforma en curandera i en bruixa contemporània, reivindicant un saber ancestral i femení, alhora que denunciant el cost emocional i la mercantilització de les pràctiques de cura. Així, Fabregat dignifica i visibilitza un coneixement històricament marginat pel patriarcat i subratlla la tensió que viuen les dones que cuiden. Són imprescindibles, però sovint invisibles i carregades d'un dolor que no es veu. La seva poesia obre, per tant, un espai de memòria i de reconeixement on la figura femenina no és només objecte, sinó subjecte actiu de saber, de poder i d'acció transformadora. Llegir Malalt en aquesta clau és també llegir Fabregat com una autora que, des de la paraula i la ciència, qüestiona els límits entre donar i vendre, entre guarir i patir, i ens ofereix una reflexió profundament actual sobre els reptes de la cura i el paper de les dones en aquest àmbit.